El Consell de la Gent Gran del Vallès Oriental i els alumnes del cicle de grau superior d'integració social de l'Institut Pla Marcell de Cardedeu presentaven la campanya que han ideat plegats pel Dia Mundial de la Presa de Consciència de l'Abús i el Maltractament a la Vellesa. Una campanya amb el nom No maltractis el reflex del teu futur, que pretenia conscienciar sobre els maltractaments a les persones grans. Ha sorgit un vídeo en què hem ajuntat diferents opinions, són diferents accions per conscienciar la gent de cara a poder evitar que es produeixin situacions de maltractament amb la gent gran. Possiblement repetirem el projecte, intentarem fer més accions perquè realment ha anat molt bé. La valoració de la sinergia entre la gent gran i la gent jove ha estat positiva, però el més positiu ha estat poder treballar directament amb l'altra cara de la moneda. Nosaltres, que som un cicle dirigit a atendre persones, no? Necessitem justament projectes socials, necessitem trobar aquests punts de trobada amb les persones perquè realment la formació sigui molt més significativa per l'alumnat i més enriquidora, no? La campanya ha conclòs amb un vídeo reivindicatiu amb les enquestes al carrer fetes pels estudiants i la gent gran que van presentar a la sala polivalent de la Tèxtil Rase.